això és tot secret. No li digueu res a la senyora Edith, perquè m'ha dit que no es pot dir, que era sorpresa, que si bla, que si bla, que si bla, que si bla. Bla, bla, bla. Soy Drácula, bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Bla, bla, bla. Yo nunca digo bla, bla, bla. No sé de dónde sacaron eso. ¡No lo vull voler decir! Jo no li he fet gaire cas i com que ja començava a ser els meus amics i em caigueu molt bé, us ho diré. Aquest matí m'ha dit que havia fet un concurs. Un concurs amb un Kahoot on hi havia unes preguntes sobre el temps. Aleshores he anat i l'he fet i he fet totes les preguntes bé. Estic convençudíssima que vosaltres també ho sabreu fer perquè està xupadíssim. Però no li digueu res, si us plau, eh? Sou els meus confidents. Hola. Així que l'Ariadna ja us ha xivat lo del concurs, eh? Ai, aquesta nena, no sé com dir-li que es calli, que ja us ho diria jo. Vinga, feu-lo i em dieu què tal. Adeu! Sí, mireu, he fet unes activitats molt fàcils amb un programa que es diu Kahoot, on heu de respondre unes preguntes sobre el temps. I com ha dit l'Ariadna, són molt fàcils. Ja veuràs quan l'agafi i li digui que no es podia dir perquè era sorpresa. Ariadna! Ariadna! Molt bé! I per últim, l'última activitat. L'última activitat és que ara, que ja ho heu fet tot tan bé i era superfàcil tot, doncs feu dues pàgines del llibre de matemàtiques. Jo també faig entusiasme al meu col·le. És a dir, que tenim el mateix llibre i també he fet aquestes pàgines. Es fan superràpides. Són les pàgines 156 i 157 del llibre. Vinga, nois, que ho tenim! Fareu molt bé vosaltres. Ara vaig agafar corrents a l'Ariadna i a dir-li que, si us plau, quan li dic alguna cosa sorpresa, s'ho prengui, en sèrio. Bueno, vinga, me'n vaig a parella. Ens veiem a la propera, nois. Us estimo.